Els Roper. La millor manera de viatjar. Jeffrey, vols una salsitxa o dues? Tristram, pregunta al pare quantes salsitxes vol. Quantes salsitxes vols, pare? 6.360.000. Oh, trauré la paella gran. Hores perdudes per causa de les vagues. La culpa és dels sindicats. Sindicat és una paraulota? Més aviat sí que ho és. Ja ho imaginava. Les paraules que no entenc són lletges. Els conservadors saben el que es fan. Pare, un conservador és el mateix que un carca estúpid? D'on has tret aquestes expressions? Del senyor Roper. L'esmorzar, George. El sandvitx que a tu t'agrada, de cansalada fregida amb cacauet i salsa de carn. Sí, gràcies. I el té ben calent. És prou fort? Ja ho crec. Quan li he posat la llet m'ha saltat de la tassa. M'agrada fort i calent, igual que quan era més jove. Ja, i aquí no. I no he rentat la paella perquè hi pugui sucar una miqueta de pa. Gràcies. Ets molt amable, Mildred. Quin un em portes de cap? Oh, George, no puc ser amable amb el meu home sense anar amb segones? No. No, tens raó, vaig amb segones. Mira, vull que parlem de les vacances. Mallorca? Sí. Això és molt lluny. Oh, només una mica. No, anirem a la pensió, a Blackpool, com cada any. Per què no pot ser? Precisament perquè hi anem cada any, per això no pot ser. Sí, però hi ha gent coneguda, amics. Com aquella foca arrugada i el seu homenot. Amics. Sempre ens toca estar al costat del lavabo. I què? Quan fan mongetes per sopar, no hi ha qui acluqui l'ull. Vull una mica d'emoció i d'encant quan faig vacances, George. Podem fer una volta amb mula. Vull sentir com el sol m'acaricia a la platja. Qui és aquest? Ja no saps què és el sol. Això que brilla a Mallorca. No m'agrada l'estranger, Mildred. Em recorda quan hi vaig haver d'anar durant la guerra. Oh, George, Mallorca t'agradarà. Hi ha sol, sorra i vi i torres. Juguen a darts? Tot el dia. No ho sé, Mildred. No sabem parlar mallorquès. Deu ser semblant a l'espanyol, segurament, George. I no em diguis que ens costarà massa car. Això, serà massa car. No tant. Si viatgem amb un club o un grup, ens estalviarem el 40%. I si no hi anem, estalviarem el 100%. Però quina mena de club seria? No ho sé, n'hi ha de moltes menes, George. No sé, ves, hi ha l'Institut de la Dona, la Brigada Juvenil... No sóc cap dona ni cap jove. Ja. Doncs així el grup de treballadors, tampoc. Però, George, n'hi ha molts altres de grups i no ens costarà més car que Blackpool. Sí, però i el menjar estranger, Mildred? Ulls de bé i col fregida. A mi m'agrada el porc britànic. Va, George, sisplau. Almenys rumia tu, Bé, d'acord, Mildred, faré una cosa. Sí? Sí, m'ho rumiaré i després et diré que no. I què t'ha dit? Que no. Ho sento. Oh, no pateixis, per això sempre diu que no d'entrada. Va dir un sí i després sempre ha dit que no. I et sembla que el podràs convèncer? Tots els homes tenen el seu punt feble. Ja ho sé prou. Mira en Jeffrey. El convenço del que sigui quan em poso la camisa transparent i li mossego l'orella. Dona, només el vull convèncer, no fer-lo fugir desesperat. Ja tinc els impresos per entrar a l'associació. Gràcies. Segur que el teu marit no li farà res si venim a Mallorca amb vosaltres? No m'ha dit pas res, però segurament ja m'ho dirà. Oh, serà magnífic. No he anat tan lluny des que vam anar de lluna de mel a Dunkerque. I el mal temps es va espatllar el viatge, entre altres coses. Tinc una mica d'indigestió, Mildred. Que és estrany, no? Sí, deu ser aquella salsitxa que m'he menjat després d'esmorzar. Deu ser això.
Escolta, George, allò de Mallorca... Sí. M'ho he estat pensant tot el matí. I he considerat totes les bones raons que m'has donat, que no t'agrada la pensió, que vols canviar tot allò que trobarem a Mallorca, com ara el sol, el vi, les guitarres, i he pres una decisió. Sí? No hi vull anar. No fa per mi, Mildred. Oh, George, mira, Mallorca no és una cosa estranya, George. Podràs prendre cervesa anglesa, peix amb patates, tasses de te. És molt popular. Cervesa anglesa, dius? I tant! I et podràs passejar amb els pantalons arremangats, amb el mocador al cap, amb els elàstics penjant. Sona bé i tot, Mildred. Sí. T'encantarà, George. Seurem a la platja, comptarem petxines, et caurà la bava per la boca, amb les botes penjades al coll i, Déu meu, no vull que vinguis amb mi, George, no vull que vinguis amb mi. No em posis així, Mildred. No, tu et quedaràs aquí i m'espatllaries el viatge. Molt bé, ja vindré. D'acord. Firma aquí. Això què és? És per entrar a l'associació, entens? És per participar en el viatge, entens? És a meitat de preu. Tu firma aquí. Ah, sí. Quina associació és, exactament? Aquí sota, George. Per què tapes la part de dalt amb la mà? Quina associació és aquesta? Ves per on? El Partit Conservador. En Tristram hi és. Li he portat un regalet. És al jardí. Què li has portat? Fulls explicatius del Partit Conservador. Ah, just el que volia. Mira, Ann, li ha rentat el cervell al comunista d'aquí al costat. Només ha sentit una part de la història. Ara li hauré d'explicar la veritat. Per exemple, aquest l'ajudarà a entendre la política sindical del Partit Conservador. Perfecte. I després que me l'expliqui. Saps què diu el senyor Raupa? Que els volen eliminar. Sí, ves, això és una simplificació. Ho veus? Seu aquí, fill meu. Que m'explicaràs un conte? Més o menys, sí. Vejam. L'economia lliure. T'ho hauré d'explicar amb unes altres paraules. En aquell temps... I surten cowboys indis? Sí, hi surt el ministre portaveu. En aquell temps hi havia una tal Maggie Thatcher que era molt bona i sàvia i tenia grans poders. Ostres, no. No penso apuntar-m'hi pas, Mildred. Soc laborista, com ho era el meu pare. I el seu pare, segurament, encara que no l'hagi conegut. En George només és pel cercle social. Organitzen coses. Sí, concursos a favor de la pena de mort. Balls i festes, viatges a l'estranger. Encara que la mona es vesteixi de seda. Vesteix-te com vulguis. Home, George, no et demano que siguis de dretes. Només que t'apuntis amb els conservadors. Què? Menteix, George. Fingeix. Oh, vinga. Si en saps molt de fingir. Cada nit del món estirat al llit amb els ulls oberts fas veure que ronques. No comencem, Mildred. George, només cal que firmis. Mira, aquest paper no t'obliga a fer res. Pensa que és com el certificat de casament. Per què quan discutim sempre treus el llit pel mig? Molt bé, George. Molt bé. No en tornaré a parlar. No en parlaré mai més del llit. Com, mai més? Home, entesos. Mai més. Què, ho veus que és fàcil mentir? Au, fill. Mildred, sembla que no ho entenguis. Em demanes que traeixi uns principis polítics que he mantingut profundament. Unes conviccions que per mi valen més que res. Pagaré les vacances de la meva pròpia butxaca. Qui al final ha de firmar? Així d'acord. Organitzarem el sopar després de la rifa i de la degustació de vins. Les entrades per tot plegat se'n van molt bé, gràcies, en Jeffrey. Molt bé. I això demostra clarament el nou revifament de l'interès per la política. Evidentment. Penèlope. Gràcies. Membres nous. Bé, aquest mes ja ens han arribat mitja dotzena de sol·licituds. 5 han arribat amb la publicació del programa, el dels laboristes, no el nostre. Tots són gent de la zona i un viu precisament al costat del nostre senyor Formay. Proposo que seguim el sistema. Com diu que es diu? Senyor Raupa, George Raupa. Si és un bolxevic. No pot. Mare de Déu, Penèlope. Aquest home
És un llunàtic. Com una mena d'extraterrestre bolxevic? Sí, sí. No. No podem permetre aquestes infiltracions. Seria com en Ronald Reagan fent de vampir. En Ronald Reagan, sí. Gran home. Bé, potser aquest senyor Raupa també estigui inspirat. No. Ho sento, Penèlope. No puc creure que aquest home sigui conservador. No ho sé. Com a molt, és un... liberal. No. Senyors meus, no tinc intenció de ser venjatiu, o sigui que trencarem la sol·licitud i li tornarem. Esmorzar continental. Què vol dir exactament? Cansalada espanyola, fregida a l'espanyola, mantega a l'espanyola i salsa espanyola. Sí, deu ser bo. Oh, hi ha llits separats, que bé. Sauna, piscina, bar, restaurant... No diu si hi ha sala de darts, Mildred? Esclar que n'hi ha, George. Mira, ho veus? De fet, hi organitzen visites i tot. Plaza de Toros. Sí, és sala de darts en mallorquès. Ja. I per què hi han pintat un toro? Home, perquè també punxen les banyes dels toros, no és cert? Sí, té raó. Ai, Déu meu. Cabaret internacional, el bar El Sombrero. Golf i l'oro, només per residents. Mira, fan classes de flamenc a la sala de ball. George, el senyor Formail vol parlar amb tu. Segui, sisplau. Gràcies. Bona nit. Vinc per la seva sol·licitud d'entrada al Partit Conservador. Soc del comitè, sap? No ho sabia pas. Hem cregut que havíem de tenir una conversa amb vostè sobre les seves idees polítiques abans de decidir-nos. Això és idea seva, oi? No. Jo vaig proposar una actuació ben diferent. Oh, senyor Formail, que amable que és. Sí. Volem estar convençuts que és prou sincer el seu desig de ser un carc estúpid. Li va bé demà a la tarda? Estic decidit, Mildred, no hi penso anar. Ja tornem a estar com al principi, oi? Mira, George... No penso anar allà a contestar un interrogatori. Serà com la Inquisició. George, ningú no et torturarà, ni et tallarà els dits, ni et cremarà els ulls, si no em fas quedar malament. Ho sento, Mildred, ara val més que canviant de tema, sisplau. Entesos, George? Ahir a la nit al llit... D'acord, suposem que m'hi presento. I què els dic? Només has de dir que et vols apuntar al Partit Conservador. No vull. Sí, que vols. Quina altra sortida tenim? La senyora Muldoon a Blackpool. Però escolta, George, així no acabarem mai. Escolta, George, mira, he provat de subornar-te. He provat de raonar. Ja només em queda una manera. Dóna'm el dit petit. No. Amb violència no resoldrem res de res. No, però jo em quedaré tranquil·la. Dóna'm el dit. Aixeca't, noi. Ah. Bon noi. Va bé tot? Molt bé. La meva pipa bona. Volia deixar-te-la ben neta. Ho he fet amb el sabó de rentar plats. Ja, molt bé. Em sembla que ja és prou neta. Vés a fer una altra cosa. Que en tens més d'aquells fulls explicatius? Sí que en tinc. I has acabat tots els altres? Molt bé. Vejam. Educació. Política de transports. Gràcies. Res. Diverteix-te. Sí. Oh! Ann! Ann, fixa't en això. Mira. Molt hàbil, Jeffrey. No ets una mica gran, ja? És cosa del teu fill. Ja ho veus. Almenys s'interessa molt per la política. Fent bombolles? Què? No. Aquells fulls que li fan treballar la imaginació. Vaja, vindràs tard avui? No ho crec pas. Així que en Raúl obri la boca i ja veuran com és. No li penses donar ni una oportunitat? No siguis ridícula, esclar que sí. Però no crec pas que s'hi presenti. Espavila't, Mildred. Se'm congelen les cames. Vull una ratlla ben recta, George. Quan acabi de planxar hi podràs tallar tomàquets i tot. George, per què em batumes les sabatilles? No vols que vagi ben elegant? Posa't les sabates de mudar. Em feien mal l'última vegada. Perquè em vas deixar el calçador a dins.
Té, ja està, George. Ben planxat. Ja t'has rentat el bigoti? Què? Sí, ja me l'he rentat. El teu mal, Mildred, és que sempre... Com cremant. Esclar. I he fet una ratlla perfecta, George. O sigui que no doblegui les cames. I si m'ofereixen una cadira, què faig? Hi pujo dret? Fer servir la imaginació. Vejam, té un mocadonet. Molt bé, ara et donaré un cop de raspall. Oh, George, mira quin munt de cabells. Que fas la muda? Potser hauries de canviar de xampú o posar-te cola. T'agrada molt ridiculitzar-me, oi, Mildred? George, no siguis estúpid. Me fuig! Això ja està. A veure com estàs. Vinga, fes mitja volta. Au, va, així, sí. Qui és aquest poca-solta tan inspirat que s'ha posat aquesta corbata? A mi m'agrada. Blava. Quins nassos. Tantes històries per unes vacances barates. George, valdrà la pena. I estic segura que no em fallaràs, perquè penso venir amb tu. Normalment acceptem tota mena de gent, Jeffrey. Doncs aquest home no s'ha d'acceptar, cregui'm. Gràcies, Penèlope, però és una mala persona. Ja li he dit, és d'esquerres. Gràcies. Aniré a veure si ja ha arribat. Sí, li empucaré ben bé llum. És una mica excessiu, no troba? El senyor i la senyora Ropa. La senyora? Ah, sí, bona tarda. Perdó, li portaré una cadira. Sí. El senyor Formall ja el coneixen, és clar, i aquest és el president, el senyor West. Encantat. Doncs jo encantadíssima. Segui, sisplau. Sí, gràcies. Que vol una tassa de te? Oh, amb molt de gust. Senyor Ropa. Vull apuntar-me al partit perquè protegeix la llibertat del poble. Ara no. Amb llet i sense sucre. Vejam, això és evidentment una reunió informal. És clar, podia haver vingut amb sapatilles. George. Voldríem tenir una xerrada sobre les seves idees polítiques. Oh, són molt semblants a les seves. Oi, George? Sí, sí. Crec que cal subvencionar el caviar, els fracs i la forca, sobretot pels sindicalistes. Ja. Em pot dir quin és el seu parer sobre la responsabilitat del fisc en el tema de les devolucions? Sí, i tant que sí. I què en pensa? Home... El mateix que vostè. Ah, però a mi se'm considera poc ortodox en la jerarquia del partit. A ell també? És clar. I dels sindicats? Penso com aquell home, sap? No sé com se diu, Sir Kate no sé què. Joseph. Sí, Sir Joseph no sé què. Penso com ell. Està en contra de tancar el comerç? Oh, i tant que sí. Sobretot el diumenge quan se t'acaba el tabac. Potser que contesti jo per ell. És que ell no sap gaire bé el que pensa. Ho està fent molt bé. Ja parlaré jo, que et penses que no en sé? Vull dir que ja és hora que els maleïts capitalistes, com ara vostès, sàpiguen d'una vegada el que és bo. Diguem clar d'una vegada que tots els homes són els uns més que els altres. Si ens toquen els nassos, oi que reaccionem? Bé, doncs... Anglaterra, la pàtria, la nostra joia naufraga en un mar de perills. Potser no tornarem a tenir una lliure a la butxaca mai més de la nostra vida. Però que es faci la llum, encara que s'hagin escampat per tota Europa. Gràcies. Sí, val més que la senyora Ropa contesti per ell. Esperi, Europa, què me'n diu de la sortida del mercat? Jo sempre surto pel carrer Kingston i giro a l'esquerra pel Museu de la Guerra. La CEE. Sí, la seu del Museu de la Guerra. I giro a la dreta... Gràcies, senyor Roupa. Em sembla que ja n'hi ha prou. Però allà, si gira a la dreta, va en direcció contrària. Gràcies, Penèlope. Bernard, hauríem de... Sí, anem. Disculpin. Què li ha semblat el que ha dit? A mi m'ha semblat un home prou inofensiu. Aquest home és un idiota. Això no és cap inconvenient per fer política.
Em sembla que els he impressionat molt, oi, Sí, Mildred? em temo que sí. Et sembla que hi ajudaria si imités l'Edward Heath? No! Sí. Primer de tot, gràcies per haver vingut fins aquí. Els agradarà de saber que hem votat a favor i els acceptem a l'associació per una majoria de 2 contra 1. O sigui que... benvinguts. Bé, gràcies, està bé. Vejam, ara voldria apuntar-me a aquell viatge barat. Viatge? Quin viatge? Sí, el viatge turístic a Mallorca. Però potser és una mica aviat per parlar-ne. Oh, Mallorca, sí, sí. Jeffrey. Oh, el viatge. Esclar. Ho sento, ja no queda cap plaça. Què? Ja no hi ha places, ho sento. Però, si tot això... Vol dir que m'he apuntat aquí per no res? Home, no. Va dit que es volia apuntar al Partit Conservador. Just pebrots. George. M'ho has fet passar molt malament, Mildred. I tu també. La seu del Museu de la Guerra. Oh. Sí. Però s'ha de girar a la dreta. Bé, no ens barallem per això, Mildred. Siguem amics d'una vegada. Que siguem amics? Ah, d'acord, George. El dit petit. Sí. No. Em sap molt de greu no anar a Mallorca, però no t'hauria agradat tant de sol. Tu sempre et peles. T'hauria quedat el nas com un tomàquet. Tu sí que en saps de parlar amb les dones, George. I a més és avorrit volar, no veus mai res. I veuries si obrissis els ulls. Estarem millor a Blackpool amb els nostres. Mira, faré això, Mildred. Ara trucaré a la senyora Muldon i reservaré habitació. Què et sembla? Oh, genial! Com ha anat? No t'ho podràs creure, Anne. Volia entrar a la nostra associació només pel viatge a Mallorca. No pot ser. Ens hauria pogut tocar al costat, cantant borratxo a la matinada. Ja saps que els hotels espanyols se sent com grinyolen els llits. Per això no es caldria patir, em sembla. És igual, no hi vindrà. Per què no? Queden moltes places al viatge. Oh, sí? En queden? Tu has de saber, ets tu qui l'organitza. Ja no hi pot venir, ja ha renunciat. Oh! He portat més pamflets per en Tristram. Que bé, me n'ha demanat més. De debò? Diu que són molt pràctics. Pràctics? Per què? Per moltes coses. Sí? He trucat a Blackpool, Mildred. I què? No hi podem anar, diu que ho tenen tot reservat. No hi ha lloc en tot el poble. Com? Per què? Perquè hi han de fer un congrés. De què? Del coi de laboristes.